Benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del Plan d'Acció de Montcada Ciutat Amiga de les Persones Grans. Fem aquest acte de manera telemàtica per garantir la distància social i perquè en plena pandèmia seria impossible que ens trobéssim tantes persones com les que ara mateix seguim aquesta presentació online. Moltes gràcies a tothom per participar-hi. Us explicaré breument com realitzarem aquesta presentació. Començarem amb les intervencions de l'Ajuntament de Montcada i Reixac, tot seguit de la Diputació de Barcelona i de l'Inserso, i després una ponència per conèixer el full de ruta del programa Montcada Ciutat Amiga de les Persones Grans fins al 2022. Durant les presentacions ens podeu fer arribar les vostres preguntes o comentaris a través del xat per no interrompre els torns de paraula i en acabar les intervencions esperem que us puguin respondre als participants. Sí que us demanem que tanqueu el micròfon si ara mateix esteu connectats i a mesura que anem intervenint les diferents persones que hi participen, doncs obrirem aquest micròfon i, per tant, els podrem sentir. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Comencem explicant que el projecte aprovat al ple de setembre d'enguany recull els eixos i les actuacions que es desenvoluparan al municipi entre el 2020 i el 2022 per fer front a l'envelliment de la població amb la millor qualitat de vida possible, que la ciutat es pensi per a les persones grans i que garanteixi la presència dels col·lectius més vulnerables en la presa de decisions sobre urbanisme, cultura, formació, atenció, acompanyament, participació, comunicació i via pública, entre d'altres. Abans d'entrar en els diferents torns de paraula, anem a veure un petit vídeo que ens podrà ajudar també a conèixer una miqueta més com és o com s'ha elaborat aquest plan d'acció, en definitiva, tota aquesta feina que volem presentar en aquest acte ara mateix. És un vídeo que us posem ara mateix, tot seguit, perquè el puguem gaudir i, en definitiva, per mostrar-vos com s'ha treballat des de fa ja un temps. És una de les imatges de quan sí que ens podíem abraçar, sí que ens podíem apropar i, en definitiva, hi havia reunions i hi havia gent que estava elaborant aquest projecte. Com us diem, ara mateix s'està afegint més persones a la nostra transmissió que estem realitzant a través d'internet i volem mostrar-vos aquest vídeo, a veure si és possible ara mateix compartir-lo. Aquí el tenim i el podrem veure breument. Són pràcticament 2 minuts i tot seguit entrem amb les intervencions.
Doncs aquesta és la imatge d'hores de feina, de disseny, de treball en definitiva, que us volíem compartir per començar aquesta presentació. I encetem aquest acte amb l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos. Aquí, tot seguit, saludem al mateix temps que es van afegint més espectadors ara mateix, més internautes en aquesta sala d'internet on ja ho tenim tot a punt per poder continuar amb la presentació. Comencem i li donem pas ja a Laura Campos. Molt bona tarda i benvinguda. Gràcies, Jesús. Se'm sent bé? Sí? Perfectament. Perfecte. En primer lloc, bona tarda a tothom. És un orgull poder participar en aquest acte que serveix per presentar el Pla d'Acció de Montcada, ciutat amiga de les persones grans. A nosaltres sí que ens agradaria remarcar, perquè creiem que és molt important, que aquest pla ja estava elaborat a la primavera, però que a causa de la crisi sanitària l'hem hagut d'endarrerir, però que la feina estava ja feta i havíem fet els deures a la primavera. Però, com bé tots sabeu, la situació de la Covid ens va agafar una mica a tots i a totes amb el peu canviat. Aquest equip de govern sempre ha tingut molt clar que les persones han de ser l'epicentre de les nostres polítiques i les accions destinades a la gent gran són un dels pilars fonamentals. Però cal concretar aquestes mesures i no deixar-nos emportar només per les bones intencions. És a dir, no volem que aquest pla d'acció sigui un pla més que quedi en paper mullat i que quedi dins d'un calaix. Per tant, calen accions i recursos personals i econòmics. I en aquest sentit, i per demostrar aquesta voluntat de l'equip de govern, hem passat a l'acció i en aquest pressupost que tot just aprovarem demà en un ple extraordinari, els pressupostos per al 2021, incorporen ja la realització de moltíssimes peticions concretes que es recullen en aquest pla, com poden ser el pla de voreres per la millora de la mobilitat i la millora en l'equipament, entre d'altres moltes peticions i propostes que van sortir en les diagnòstics que es van realitzar. Com a administració pública tenim l'obligació d'atorgar les eines perquè la població pugui afrontar l'envelliment amb una bona qualitat de vida, tenint en compte les seves necessitats. I amb més motiu, ara, en aquests temps tan complicats, on la pandèmia de la Covid-19 ha evidenciat una greu crisi a causa de les mancances en atenció sanitària i econòmica provocades per la falta d'inversió i retallades en despesa pública per part d'administracions supramunicipals. Hem d'escoltar a la nostra gent gran i per això Montcada, ciutat amiga de les persones grans, és fruit d'una diagnosi participativa, com hem vist en el vídeo, que per cert m'ha emocionat moltíssim veure la nostra gent gran tan junteta, rient, participant i fent vida una al cantó de l'altre. Sembla estrany ara. Com deia, fruit d'una diagnosi participativa i grups de discussió que es van fer durant el 2018-2019 amb la col·laboració d'unes 200 persones, entre ciutadania a títol particular, personal municipal i agents socials. Com a pla podem dir que ha estat un dels més participats i ha estat molt interessant veure que es pot donar un debat enriquidor entre la ciutadania i els tècnics i les tècniques municipals. A tots i a totes els vull agrair el seu compromís per haver proposat millores per aconseguir que Montcada sigui una ciutat que es pensi per les persones grans i que mostri una cara molt més amable amb aquest col·lectiu. Fins l'any 2022 s'han plantejat una 50ena d'accions que es dividiran en 3 grans eixos. Fer de Montcada una ciutat més accessible, transitable i habitable, aconseguir una participació efectiva de les persones grans i oferir uns serveis que atenguin amb respecte i d'una forma inclusiva. La via pública, la relació i els serveis són la base del pla que presentem avui. Segons l'Organització Mundial de la Salut, el 2050 hi haurà més persones majors de 60 anys que menors de 14. Per això hem de fer tot el possible perquè l'envelliment de la població al nostre territori vagi acompanyat d'una millora de les seves condicions de vida i d'una dignificació d'aquestes condicions de vida. Malauradament, la pandèmia que estem vivint
i que els nostres grans encara estan patint, encara amb més virulència, ens ha canviat la vida a totes les persones i també ha provocat un endarreriment en l'aplicació d'aquest projecte que es va aprovar, com dèiem, per unanimitat al ple del passat mes de setembre. Per això, i agraïm també la col·laboració i el consens de totes les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament, ja estem treballant amb l'objectiu d'assolir alguns dels reptes que es van plantejar durant el procés participatiu del que us hem parlat abans, que hem vist al vídeo i que, a més, ja us hem avançat que en els pressupostos que s'aproven demà hi haurà una important injecció econòmica per poder començar a endegar-los i a posar-los en marxa. I abans de finalitzar la meva intervenció, vull avançar-vos que el calendari que l'Ajuntament edita cada any i que tant èxit té, anirà dedicat de cara al proper 2021 a la gent gran del nostre municipi. Volem així fer el nostre particular homenatge a aquest col·lectiu tan important, exemplificant amb diverses fotografies realitzades pels nostres amics de la FOTMIR les seves múltiples facetes i la gran tasca que fan a la nostra societat. Sense més, vull agrair-vos la vostra presència en aquest acte de presentació i esperem que molt aviat puguem arribar a dir amb orgull i, a més, a poder ser abraçant-nos, tocant-nos i fent-nos petons que Montcada és realment una ciutat amiga de les persones grans. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Laura Campos, alcaldessa de Montcada i Reixac. I en aquest acte li donem la paraula ara mateix al regidor de Ciutadania, Juan Carlos de la Torre, qui també ens acompanya en aquesta comunicació online. Juan Carlos de la Torre, molt bona tarda, buenas tardes. Buenas tardes, Jesús. Buenas tardes a todos y todas. Bueno, yo no me acabo de acostumbrar a este formato tan poco cálido y acogedor, pero las circunstancias mandan y nos tendremos que adaptar. Y además, si cabe, intervenir después de la alcaldesa es un problema, porque su amplia visión y criterio sobre los temas de ciudad casi te dejan sin argumentos propios para no ser reiterativo, pero bueno, vamos a intentarlo. Bueno, agradecer la presencia, el estar y participar en esta presentación pública del Pla d'actuació de Montcada, la ciutat amiga de la gent gran y evidentemente sumarme también a los agradecimientos a todos los actores que sin su esencial participación no habría sido posible concretar la elaboración de este plan, especialmente a nuestros mayores del municipio y técnicos y técnicas del ayuntamiento por su sensibilidad e implicación en el proyecto, a la cooperativa Doble Vía por su trabajo y al soporte inestimable de la Diputación de Barcelona y el Inserso, sin olvidar también al resto de las fuerzas políticas del Pleno Municipal por su apoyo en el desarrollo de este plan. Creo que hoy es un día importante para Montcada, como lo fue en su momento la aprobación del Plan de Acción en el Pleno Municipal, y que, como ha dicho la alcaldesa, es ciertamente un orgullo, pero también permitidme añadir que formar parte de este equipo de gobierno supone también un privilegio poder participar de este proyecto de ciudad, porque al fin y al cabo el plan de actuación es realmente un proyecto de ciudad. ¿Por qué es un proyecto de ciudad? Pues porque el plan de acción del proyecto de ciudades amigas de las personas grans que hoy presentamos no solo es una serie de tareas o batería de acciones a realizar durante este mandato, obtenidas en una labor de diagnóstico. Es el resultado de un proceso de participación ciudadana real, elaborado desde la implicación, el conocimiento del entorno y sobre todo y también de reconocer las carencias y necesidades que nos otorga un valor añadido a este plan y para el cual han trabajado de manera conjunta la ciudadanía representada en sus personas grans junto con las técnicas y técnicos del ayuntamiento. El plan de actuación significa además un verdadero compromiso político con la ciudadanía que implica prácticamente a todas las áreas del ayuntamiento, formando parte de una manera transversal de un proyecto de ciudad orientado a mejorar la calidad de la vida de la ciudadanía. El plan supone, además, adaptar nuestro entorno urbano y natural para una Montcada que crece teniendo en cuenta las necesidades de movilidad de una población que envejece, accesible, con espacios más amables, menos coches, que recupere espacios para las personas, adecuando las calles y aceras y que trabaje para conseguir la mejora del transporte público tan necesario en una ciudad tan fragmentada territorialmente como es la nuestra, con viviendas y edificios públicos adaptados a las nuevas demandas.
Implica además mejorar nuestra red de servicios, pensando en las personas grandes que atiendan con respeto y de manera inclusiva para garantizar la seguridad y la dignidad, el cuidado óptimo de la salud y su participación activa en la vida de la ciudad, teniendo en cuenta la parte lúdica, cultural, formativa y la atención y el soporte a las personas que viven en soledad y a los más vulnerables. Una ciudad amiga de las personas grandes será, por tanto, aquella ciudad que planifique pensando en el crecimiento de la población, que actúe más de manera preventiva que reactiva, que disponga de políticas, servicios y estructuras que permitan a las personas grandes envejecer con la mayor calidad de vida posible. A fin de cuentas, es decir, procurar los medios y recursos necesarios para que las personas grandes vivan de forma digna y segura, teniendo un perfecto cuidado de la salud que garantice un envejecimiento activo y una participación plena en la sociedad. Y en este sentido, en Moncada y Reixac hemos iniciado el proceso hacia ese modelo de ciudad porque tenemos el pleno convencimiento de que una ciudad pensada para las personas grandes es una ciudad, a su vez, pensada para todas las edades. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, Juan Carlos. I continuem amb més intervencions. Dir-vos que també participa en aquesta presentació la cap del Servei de Suport de Programes Socials de l'àrea de Cohesió Social, Ciutadania i Benestar de la Diputació de Barcelona, Yolanda Moragas, a qui saludem ara mateix. Molt bona tarda i benvinguda. Hola, bona tarda. Bona tarda, alcaldessa, bona tarda, regidor, bona tarda a tothom que estem avui aquí presents amb aquest format, que, com deia el regidor abans, no ens hi acabem d'acostumar, encara que no tinguem més remei. La feina que avui presentem, que presentem avui aquí, és una feina d'una trajectòria llarga, que va començar fa un parell d'anys amb la diagnosi, que hem continuat amb el pla d'acció i que tenim previst continuar amb aquests espais de millora dels que ja Montcada forma part i que han de seguir suposant el suport per part de Diputació a la implementació d'aquest projecte i al seguiment i a l'avaluació posterior, quan arribi el moment de fer avaluacions del pla. Com ja molt ben han dit fins ara, ha estat una feina conjunta amb un compromís polític molt clar, amb una participació per part dels tècnics municipals, amb la direcció tècnica per part de Diputació de Barcelona, amb l'expertesa i l'experiència de la consultora WIA i, com no, amb la participació imprescindible de les persones grans del municipi, que són els que millor coneixen les dificultats, les necessitats que necessiten i que s'han de poder facilitar perquè ells puguin tenir una vida més agradable. El projecte de Ciutats Amigues és un projecte dels quals l'Organització Mundial de la Salut ha definit les directrius i els protocols que s'han adaptat per part de l'Inserso, que és l'entitat que lidera i coordina i dinamitza el programa a l'estat espanyol, i que Diputació de Barcelona, com a administració pública de segon nivell i amb l'objectiu de donar suport als ajuntaments, posem a disposició dels ajuntaments aquest projecte amb el nostre suport per poder-lo tirar endavant. Per nosaltres, com més ciutats amigues tinguem al nostre territori, molt millor. Actualment ja hi ha 20 municipis que són ciutats, estan definides com a ciutats amigables amb les persones grans. Nosaltres hem estat al costat de 18 d'aquests municipis i seguirem potenciant aquest projecte per fer-lo el màxim d'extensible possible al nostre territori. Hem fet també un esforç per adaptar aquest projecte que té una certa exigència a entorns més petits, a entorns més rurals, que tenen menys recursos i menys capacitats i, per tant, també hem fet una adaptació d'aquest projecte perquè puguem tenir com més territoris dins d'aquest programa millor. Deia, el 2018 vam fer la diagnosi, el 2019 hem fet el pla d'acció que presentem avui i a partir d'ara una mica el que toca és amb aquest full de ruta definit que tenim, amb aquest llistat d'accions que s'han de fer i, com l'alcaldessa deia, ja s'han incorporat fins i tot al pressupost per poder-les desplegar, per començar-les a desplegar al llarg del 2021. El compromís polític és determinant amb aquest tipus de projectes perquè si no hi ha recursos humans, recursos econòmics, són projectes que no poden tirar endavant. Per tant,
és determinant el compromís polític perquè això pugui ser així. Doncs ara toca començar a desplegar i amb aquest desplegament, amb aquest seguiment i amb aquesta futura o posterior avaluació quan arribi el moment d'avaluar, seguirem necessitant el compromís polític, la feina dels tècnics i, sobretot, la participació de les persones grans que ens aniran ajudant a identificar totes aquelles coses que encara no s'han desplegat prou bé o sí, o ens ajudaran a fer tot aquest seguiment i aquest contrast de com s'estan desenvolupant les coses. Per part de Diputació, felicitar-vos per la feina feta al llarg d'aquests 2 anys i animar-vos a continuar perquè la feina no s'ha acabat aquí encara. Agrair-vos que us hagueu volgut sumar amb aquest projecte, que per nosaltres és un projecte que té molt impacte, és un projecte que ens agrada molt i és un projecte que nosaltres potenciarem, seguirem potenciant i seguirem tirant endavant perquè és un projecte molt estimat per nosaltres. Agrair-vos, felicitar-vos i aviam ara que ens presentin tota aquesta feina que heu recollit durant tot aquest procés participatiu, que el puguem compartir i poder-lo comentar, en tot cas, al final, si hi ha possibilitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Yolanda Moragas. Com bé comentàveu, realment no té res a veure amb la presentació que podríem fer en un auditori o en un saló de plens, però, en tot cas, són els temps que s'estan tocant viure en aquesta pandèmia. El Pla d'Acció de Montcada Ciutat Amiga de les persones grans s'emmarca en una xarxa que traspassa les nostres fronteres, com bé s'apuntava ara mateix. Ja funciona en altres ciutats d'Espanya y fins y tot del món. Aprovechamos las posibilidades de este encuentro online para conocer más detalles de esta red de ciudades amigas de las personas mayores que traspasa fronteras. Y desde Madrid, ahora mismo, vamos a saludar a Maite del Pozo, coordinadora de la red de ciudades y comunidades amigables con las personas mayores de la Secretaría General del Inserso. Muy buenas tardes y bienvenida, Maite. ¿Qué podemos añadir a lo que ya se ha explicado desde Moncada y Reixac? Bueno, lo primero, buena tarde y muchas gracias por contar con el Inserso. Y bueno, es lo que facilita estas tecnologías también, ¿no? Se echan de menos los abrazos también, que decíais, pero bueno, agradezco mucho poder estar. Y bueno, por no alargarme y dar paso a Sonia, que es la que tiene que contar qué es lo que vais a hacer en Moncada, bueno, simplemente situar un poquito, que sepáis, aunque muchas de las personas que estáis ya lo conocéis, que esta iniciativa es una iniciativa de la Red Mundial de Ciudades y Comunidades Amigables con las Personas Mayores. Es una iniciativa de la OMS que surge hace ya 10 años, en 2010, y surge un poco pues ante el reto del envejecimiento demográfico. Siempre decimos que es un reto, no un problema. Pues la OMS lanza esta iniciativa como herramienta para abordar ese reto demográfico, ese envejecimiento demográfico en todo el mundo, a distintos ritmos, pero en todos los países del mundo está envejeciendo la población y la OMS piensa en esta herramienta para contribuyendo a crear pueblos y ciudades amigables que creen entornos físicos y sociales. Es tan importante la parte física que hablabais antes de accesibilidad, etcétera, como la parte social, ¿no? Con qué actitud recibimos o pensamos o nos dirigimos o actuamos con las personas mayores el resto de la sociedad. Entonces, la OMS lanza hace 10 años esta iniciativa y va muy poquito a poco implantándose en muchos países del mundo. En este momento son 42 o 43 países los que ya participamos en la red. Rondan ya los 1.200 pueblos y ciudades adheridos en todo el mundo. En el Estado español estamos ya en 198, casi los 200, es decir, que en comparación con otros países estamos en segundo o tercer lugar con más municipios adheridos a la red, lo cual es una buena noticia. Y bueno, el objetivo, lo habéis estado comentando aquí, es un poco prepararse para ese envejecimiento demográfico y crear entornos que faciliten un envejecimiento
saludable y sobre todo satisfactorio para las personas mayores, ¿no? Y por eso lo de entornos amigables. Yo cuando a veces me dicen, resume mucho, quédate con un par de palabras de cómo definirías la red. Yo siempre digo, y ahí tengo que dar la enhorabuena al ayuntamiento de Montcada, porque os he ido siguiendo más o menos en catalán, pero sí que me ha quedado claro que la participación es fundamental y la transversalidad e implicación de otras áreas municipales también. Y es justo lo que yo siempre digo que para mí es lo que define y marca la diferencia con otro tipo de iniciativas a lo mejor, ¿no? Y es la participación de la ciudadanía, en este caso concreto a las personas mayores, teniendo en cuenta que el colectivo o las personas mayores es un grupo diverso. Entonces, en esa participación de las personas mayores tiene que quedar también o debería quedar reflejada también esa diversidad, ¿no? No todas las personas mayores de un determinado nivel económico o cultural o de género, de sexo, sino que haya realmente, que sea un reflejo de la heterogeneidad que existe entre las personas mayores. Y luego la parte de transversalidad, es decir, que desde las distintas áreas municipales se impliquen en ese plan de ciudad que decía el regidor y la alcaldesa también, que al final, el objetivo final es que con los años en los municipios se integre a la hora de hacer política municipal, que la perspectiva del envejecimiento de las personas mayores se integre y forme parte de o se tenga en cuenta en cualquiera de las distintas áreas municipales. Y bueno, ya por no enrollarme más, decir que es una red y un trabajo con muchísimo futuro. Ya hemos ido publicando algunas cosas, pero el lanzamiento se hará a principio de 2021. La OMS va a lanzar la década del envejecimiento saludable, que será de 2021 a 2030, y hay un plan de trabajo, un plan de acción para esa década con 4 ejes, y uno de esos ejes son las ciudades y comunidades amigables. Entonces, quiero decir que el trabajo que estáis haciendo es un trabajo con futuro y tenemos 10 años por delante para seguir impulsando la red, para visibilizar a los ayuntamientos que ya estáis trabajando en la red, visibilizar vuestro trabajo, agradecerlo muchísimo también. Y nada, por último, felicitar al Ayuntamiento de Montcada por este trabajo, a la Diputación de Barcelona también, veo por ahí a Gustavo y a Laia, que los conozco, a Sonia, que va a presentar después y también la conozco. Y bueno, me consta el trabajo que está haciendo la Diputación en ese apoyo. Nosotros veníamos detectando desde hace años que donde más necesitan los ayuntamientos un empujoncito es al principio, ¿no? Para realizar el diagnóstico, el plan de acción, y por lo que conozco creo que es justamente donde la Diputación de Barcelona está incidiendo y está, de hecho no hay nada más que ver cuánto hay en la provincia de Barcelona, ¿no? No es habitual encontrarte en una provincia tantos municipios que formen parte de la red. Entonces, bueno, en ese sentido, enhorabuena a la Diputación, al Ayuntamiento, y mucho ánimo por el trabajo que tenéis por delante. Nosotros lo seguiremos para intentar, pues eso, hacer red y difundirlo también, ¿no? Y que se conozca en otras partes de Cataluña, que está la Diputación, y en otras partes del Estado también, ¿no? Y por mi parte, nada, muchísimas gracias. Pues muchísimas gracias, Maite. Hacía referencia precisamente a cómo crece esa red. Vamos a ver brevemente la imagen de esa red en todo el mundo, lo que nos comentaban de la OMS, y también hemos hecho referencia a ese mapa de España con todas las ciudades que poco a poco se van uniendo a esta red. Bueno, pues muchísimas gracias. Llega el momento de conocer más detalles, cómo
anunciaba ahora mismo Maite del Pozo, la coordinadora de la Red de Ciudades y Comunidades Amigables con las Personas Mayores de la Secretaria General de l'Inserso. Donem pas a la presentació que ens ha preparat la Sònia Díaz, és directora de l'àrea de les persones grans de la cooperativa Doble Via. Esperem que ens faci 5 cèntims, que ens expliqui la feina feta fins ara, el camí que s'ha recorregut ja i el camí que ens queda per recórrer a Montcada i Reixac en aquesta ciutat amiga de la gent gran. Molt bona tarda, Sònia Díaz. Moltes gràcies. Endavant. Molt bona tarda, Jesús. Molt bona tarda a l'alcaldessa, al regidor, a la resta de l'equip de la corporació, a la Diputació, amb la Yolanda, el Gustavo, la Laia i el Joan. Y buenas tardes, Maite Pozo, qué alegría verte también, ni que sea virtualmente. Doncs sí, breument us explicarem, compartirem una presentació que hem preparat on hi ha un resum del que és aquest pla d'acció i que quan el puguem veure us l'aniré comentant. Però sí que mentre vaig avançant, mentre no es comparteixi no aparegui aquí. Ja el tenim, perfecte. Doncs bé, a veure, l'únic que, com que jo no tinc compartit, me l'haureu d'anar baixant, la persona que està al darrere. No hi ha cap problema. Estem descobrint entre tots una altra manera de comunicar-nos, d'aprofitar les noves tecnologies, però ja veiem ara mateix en pantalla el títol, el pla d'actuació del programa Montcada Ciutat Amiga de les Persones Grans i amb aquest tram des de l'any 2020 fins al 2022, quan vulguis. Fantàstic, doncs sí, passem i avancem en aquesta presentació. Doncs bé, aquí és la foto prèvia. Doncs com bé deia l'alcaldessa, ha estat un pla molt participat, amb una participació durant 2 anys de moltes persones i aquí una mica el que veieu és quina és l'estructura del pla. El pla aquí és l'índex, però és perquè les persones que l'estigueu veient també a l'altra banda de la pantalla veieu que un pla té una presentació, té una introducció, té un marc teòric, és a dir, hi ha teoria al darrere sobre l'envelliment de la població, l'envelliment demogràfic, que parlava la Maite Pozo, i després expliquem la metodologia i entrem en el que és el pla. I el pla té una estructura d'un pla d'acció, és a dir, nosaltres volem planificar a uns anys vista com volem que envelleixi la ciutadania de Montcada i per això hi ha una missió, una visió, uns valors, uns eixos, unes accions, un cronograma i un seguiment i una avaluació. Si passem a la següent diapositiva, els antecedents, és a dir, ara presentem el pla d'acció, però com ja ben han explicat, el 2018 ja es va començar o ja va acabar la fase de diagnòstic que va durar un any i que es va presentar el 4 de març del 2019 i immediatament després ja vam arrencar amb el pla d'actuació. Un pla d'actuació que normalment el pla és una eina molt tècnica que utilitzen les administracions, els ajuntaments, però que fet des d'aquesta visió, des d'aquesta vessant en el marc del programa de les ciutats amigues, amb les persones grans el que es fa és fer-ho amb la participació de les persones a les que es va estudiar, que és la gràcia o la virtut d'aquest programa. Fins que arribem al mes de setembre d'enguany, que es va aprovar pel ple de la Corporació Municipal i a dia d'avui que fem la presentació pública. Si passem a la següent diapositiva, bé, veieu una imatge de 3 persones que han participat. Quina és la metodologia? La metodologia es basa en el que anomenem investigació, acció, participació. És una participació que comença des de baix, vol dir que es té en compte el màxim de ciutadania que pugui participar, en aquest cas comptant amb les persones grans, i es diu participació-acció perquè mentre participen ens ajuden a dur a terme la investigació d'una manera participada. I aquesta és l'evolució. Si passem a la següent diapositiva, veurem com ens hem organitzat. Aquest pla participat, compta amb un grup motor que ja venia de l'etapa del diagnòstic, que estava formada per representants de l'Ajuntament de Montcada, de l'àrea de persones, que també aquí veig com la Teresa, l'Àngel, l'Albert, l'Anna, representants de la Diputació de Barcelona també de l'àrea, que també estan avui, com la Laia i el Joan,
I l'equip consultor, que en aquest cas és de doble via, que vam fer aliança amb l'associació Siena, que fa molts anys que tenen expertesa en treballar amb aquest programa. Si baixem un nivell més, tenim el que se'n diu Comissió Tècnica Interdepartamental. Què era aquesta comissió? Aquesta comissió està formada per als tècnics responsables de les àrees municipals, és a dir, el cap d'urbanisme, cap d'esports, de cultura i caps de secció. Per què? Perquè un pla de persones grans no és un pla que només hagi d'estar ubicat a la regidoria responsable de gent gran, sinó que, com bé ha dit el regidor, Juan Carlos, és un pla de ciutat. Perquè sigui un pla de ciutat i no se'ns perdi pel camí, els tècnics responsables de cada àrea havien d'estar implicats. Per sota d'aquesta comissió tècnica interdepartamental hi ha comissions de treball. En vam crear tres comissions de treball. Una que és la d'espais físics, que tractem tots els temes que tenen a veure amb les pedres, l'urbanisme, el transport, els habitatges. L'altra, que és la Comissió d'Espais Socials i de Salut, que té a veure amb els serveis de salut i amb serveis socials. I la tercera, que són els espais de participació. I aquí parlem casals, oci, lleure, associacions de veïns, etc. Qui formava part d'aquestes comissions o qui n'ha format part? Doncs vam fer unes comissions híbrides. I aquí hi havia representants de tècnics municipals, però no els que estaven a la comissió tècnica, sinó els tècnics com més operatius. És a dir, si a la comissió tècnica hi havia el cap de cultura, doncs a la comissió ens venia el tècnic de cultura, que està més a peu de carrer i coneix més les necessitats i les demandes diàries. Hi havia tècnics, hi havia agents socials, és a dir, entitats del tercer sector, per exemple, una associació de Creu Roja o les associacions de veïns o una entitat de persones grans. També hi havia empreses d'aquest tercer sector vinculades al tema, com pot ser una empresa de servei d'atenció de SAT, de servei d'atenció a la dependència, o també hi havia el CAP, l'ambulatori, amb la metgessa, etc. I, evidentment, a cada comissió hi havia persones grans. Per tant, eren comissions mixtes de treball. Què més teníem? La jornada de persones grans. Aquest va ser un espai únic i exclusiu només amb persones grans que es va fer perquè revisessin tot el pla. I, finalment, la sessió de devolució, que és avui, que a tots ens hagués agradat fer-ho de manera presencial, però que, escolta, benvinguda la tecnologia que ens permet fer aquest tipus de presentacions. Si passem a la següent diapositiva, bé, veiem més imatge on realment veiem treballant en grup, després exposant en plenari les exposicions. Passem a la següent. Totes aquestes maneres en què ens vam organitzar per fer aquest pla, quines tècniques vam utilitzar? Doncs bé, tècniques d'anàlisi i de planificació, perquè estàvem fent un pla d'acció. Quines són? Un mètode d'AFO, és a dir, en cada àmbit, en cada comissió, vam analitzar, vam fer una radiografia de quins serveis tenim, com estan, què es poden millorar i què està molt bé, i això ens donava una bona radiografia. Després fèiem els elements típics d'un pla d'actuació, una missió, una visió, uns valors. Vam treballar amb grups de participació i finalment adjuntàvem un quadre de comandament. Que això què vol dir? Doncs al final és un full amb moltes dades que diu totes les accions, més amb tots els indicadors i qui són les persones responsables, que bàsicament és un full que ens guia durant la durada de tot el pla. Si passem a la següent. Quantes persones ens han passat en aquesta fase només? L'alcaldessa, la Laura, ens deia han participat més de 200 persones. Correcte. I en aquesta fase només del pla d'acció, 109 persones. En concret, 13 persones representants de l'equip de govern. És veritat que també hi van participar altres regidors i regidores del consistori, de l'oposició, però era en la fase de revisió. El grup motor, que eren 8 persones, la comissió tècnica interdepartamental, que eren 12 persones, les comissions de treball amb 34 persones i la jornada només de persones grans amb 42 persones. Si passem a la següent. Bé, anem a entrar ben bé a l'objecte de les primeres pàgines que ens surten al pla. La missió. Què és la missió? Mireu, la missió és per què Montcada vol aquest pla. Doncs bé, aquesta missió la van redactar els tècnics de la comissió interdepartamental. I bàsicament
l'objectiu, el per què, és perquè davant d'una població que va creixent, que és vulnerable i que necessita planificació, volem millorar la qualitat de vida de les persones grans de Montcada i Reixac, fomentant-ne l'envelliment actiu. I també volem preparar la ciutat per la crescuda de la població, fent accions de prevenció, actuant de forma reactiva davant dels serveis que ja estan saturats. Una missió, és a dir, per què? Doncs aquí la tenim molt clara. Si passem a la següent, tenim la visió. Què és la visió? La visió, mireu, si ara ens tanquéssim totes els ulls, que no sé si ho fareu, però si ens tanquéssim els ulls és quina Montcada ens imaginem d'aquí uns anys. Doncs bé, això és la visió. Doncs a nivell tècnic també van tenir una visió i van dir que volen treballar ara amb aquest pla per tenir una Montcada que sigui una ciutat pensada per persones grans que garanteixi la presència de col·lectius més vulnerables amb una xarxa de serveis de gent gran, que tingui en compte la part lúdica, cultural, formació, atenció, acompanyament i el suport a les persones que viuen en soledat. Tanmateix, també van visionar una Montcada que creix tenint en compte necessitats de mobilitat d'una població que envelleix, accessible amb espais més amables, menys cotxes, manteniment de carrers, voreres, zones d'estada, natura i habitatges adaptats a les noves demandes. Si passem a la següent diapositiva, aquesta missió i aquesta visió a llarg plaç es concreta amb uns valors, que això a nivell totes les persones grans, les comissions, van arribar a un consens de que aquest pla té els valors de la qualitat de vida, la visió universal de l'envelliment, el respecte i el contacte amb la natura, el valor de fer-se gran, combatre els estereotips de l'envelliment, la participació, la seguretat, el sentit de comunitat, el civisme i el voluntariat. Doncs bé, si seguim a la següent pàgina, aquí ja veiem ben bé quina és l'estructura del pla. L'alcaldessa ho ha anunciat, crec que el regidor també, i em sembla que la Iolanda també de la Diputació. Té 3 eixos. Un és l'eix, una Montcada accessible, transitable i habitable. Què hi ha dintre d'aquest eix? I treballarem els espais a l'aire lliure, els transports i els habitatges. Segon eix, la participació efectiva de les persones grans. Què hi ha dins? Accions que parlen de participació cívica i ocupació, comunicació i informació i participació social. I el tercer eix, uns serveis que atenen amb respecte i de forma inclusiva. Quines accions hi ha a dintre? Les que parlen de serveis socials i salut i les que parlen de respecte i inclusió social. Si vista l'estructura, passem a la següent diapositiva. Accions estrella, què és això? Recordeu que us hem dit que vam fer una jornada només de persones grans per revisar totes les accions que havien anat sortint i que s'havien anat treballant? Bé, doncs les persones grans, només persones grans, no a nivell tècnic, van decidir prioritzar 10 accions. De les 49 que n'hi ha, n'han prioritzat 10, que per sobre de tot deien sisplau-sisplau-et, que no es perdin, que segur que no, perquè aquesta és la voluntat que així s'ha manifestat l'alcaldessa. Però van dir, sobretot, aquestes són les més importants. 1. Redactar el pla d'accessibilitat de tot el municipi. 2. Fer una ordenança per regular la circulació i la velocitat dels vehicles de mobilitat personal, monopatins, bicicletes, etc. 3. Sol·licitar a DIF la instal·lació de sensors i 2 rampes per cada estació. 4. Fer projectes sobre habitatges compartits entre persones grans i joves. 5. Realitzar una nova proposta de recorregut pels transports urbans. I ens parlaven d'un bus circular. 6. Obrir els casals de gent gran durant el mes d'agost. 7. Crear un espai de participació de persones grans, tècnics i responsables polítics. Per què? Per fer el seguiment d'aquest pla que ja teniu aprovat. 8. Sol·licitar un augment del pressupost per ampliar, intensificar i agilitzar el recurs de SAT, el servei d'atenció domiciliària. 9. Organitzar actuacions intergeneracionals entre persones joves, adultes i grans. I, per últim, la creació d'un centre de dia i d'una residència. Aquestes, les 10 accions estrella. I ara, si voleu o si us sembla, us ensenyem de manera llistada quines són les 49 accions que hi ha dintre dels 3 eixos. I així que sapigueu que aquest és un document que teniu penjat a la web de l'Ajuntament de Montcada i que qualsevol dubte, evidentment, segur que podeu resoldre diàriament tant amb l'alcaldessa com el regidor i l'equip tècnic. Dintre de l'eix d'una Montcada accessible, transitable i habitable, doncs tenim projectes com millorar els espais a l'aire lliure,
fer accions per pal·liar la manca d'arbres i elements que protegeixin del sol, redactar un pla d'accessibilitat pel municipi, soterrar la línia del tren R2, millorar i continuar amb el projecte d'ampliació de la vorera de la Ribera, resoldre amb més celeritat els petits desperfectes de les voreres, instal·lar baranes de rampes on no n'hi hagin, millorar i continuar un programa d'asfalts que ja existeix, implantar l'ordenança de l'espai públic per treure obstacles com terrasses de voreres estretes, fer l'ordenança de circulació que hem esmentat abans, evitar la sensació d'inseguretat en zones allunyades, solitàries i poc il·luminades, sol·licitar a l'àrea metropolitana que habiliti un camí o passarel·la per accedir al casal de la mina i tenir el rec de pas més net, finalitzar les obres de la via 150. Si veieu, podem passar a la següent. Si veieu, hi ha accions que la competència no és només de l'Ajuntament, però el propi consistori va dir si són accions i propostes que la ciutadania ha seleccionat i s'han treballat en comissió, doncs nosaltres les entomem, encara que sigui per traslladar-les a l'administració que tingui la competència. I per això aquí en surten algunes que depenen potser de la Generalitat o alguna de la Diputació. Bé. Acció 14. Realitzar una nova proposta de recorregut al bus circular. Demanar a TMB, Transport Metropolità de Barcelona, la millora del servei de bus, ampliant-ne recorreguts i freqüències. Sol·licitar la realització d'una campanya informativa adreçada als conductors d'autobusos, perquè siguin més respectuosos amb les persones grans. Ui, ara no me'l sé de memòria i no ho veig, però en segueixen unes quantes més. Ara sí que m'ha matat, si me'l sapigués de memòria seria de rècord, Molt bé. Tenim sol·licitar a DIF la instal·lació d'ascensors i dues rampes d'estació, sol·licitar a TMB l'aplicació de descomptes per a persones grans en els bitllets de transport, estudiar un bus o taxi a demanda per ampliar el servei al nucli urbà i als barris, implantar el transport discrecional als casals de gent gran, marquesines i bancs en algunes parades d'autobús, negociar amb la Diputació, aquí ho teniu, va directe, a un augment d'adjudicacions i arranjaments, fer projecte d'habitatges compartits amb persones grans i joves, simplificar els tràmits i millorar la informació per sol·licitar els ajuts d'adaptació i accessos a edificis i senyalitzar banys públics als edificis públics. Tots aquests són els eixos que parlen de la part de les pedres i el transport. Passem a l'eix 2, que és més breu. Allà hi ha 7 propostes, si passem a la següent. Parlem de la participació. Aquí tenim 7 propostes. Una, realitzar una enquesta amb metodologia rigorosa per conèixer necessitats i gustos de les persones grans. 2, obrir els casals de gent gran durant el mes d'agost. 3, informar sobre els espais on es fan propostes de millora del municipi i les persones grans puguin transmetre les queixes a l'Ajuntament de manera més accessible. 4, crear un espai de participació de persones grans precisament per fer aquest seguiment d'aquest pla, que ja ho hem dit abans, ampliar o unificar la informació de les activitats ofertades als casals i les esportives perquè les persones sàpiguen on trobar la informació. Perdoneu. 6, que el català sigui la llengua vehicular en totes les activitats i els serveis públics de Montcada. I, per últim, formació adreçada a persones grans sobre com consultar La Veu, aquest diari que tenim a Montcada, i altres mitjans en versió digital. Per tant, ajudar a la digitalització amb les persones grans. I, per últim, el tercer eix, que parla de la salut i els serveis socials, tenim 17 propostes. Primer, sol·licitar un augment de pressupost per ampliar els recursos de SAT, crear un centre de dia residència, que aquestes l'havíem vist en propostes estrella, adaptar el servei de SAT a les necessitats i a les de la persona, amb la creació de l'assistent personal, crear grups de professionals i circuits adreçats a informar quines ajudes hi ha disponibles per fer front i pal·liar la soledat. 5, garantir l'alimentació adequada de les persones grans. 6, oferir informació sobre les alternatives que existeixen actualment sobre la cura i l'atenció de les persones. 7, incorporar una figura que actualitzi les dades de les activitats que el metge de capçalera pot recomanar, que no només pot recomanar medicines, sinó que pot recomanar el que se'n diu la prescripció social. 8, millorar la comunicació d'actuacions municipals que es fan en matèries de salut i que també són competència del Departament de Salut. I si passem a l'altre,
a l'altra diapositiva que segueixen amb les activitats, sol·licitar a l'Institut Català de la Salut que els canvis tan freqüents de metge s'intentin evitar, organitzar actuacions per a persones joves i adultes, per tant, les activitats intergeneracionals, organitzar activitats de persones joves que ensenyin sobre temàtiques actuals a persones grans, 12. Incorporar les persones grans en les activitats generalistes i tan sols fer-ne d'específiques per a persones grans si les condicions de salut ho permeten. Desenvolupar la xarxa radars. 14. Millorar i ampliar la programació d'activitats comunitàries. 15. Impulsar les accions de la xarxa d'intercanvi i coneixements. 16. Crear espais de trobada entre diferents generacions amb la finalitat de transmetre valors i bon tracte i respecte. I, per últim, el programa de comerços amigables amb les persones grans. Totes aquestes són les 49 accions. Aquí us hem posat un exemple de fitxa. Per què? Perquè si voleu consultar el pla, veureu que cada una de les 49 accions tenen una fitxa on diu el nom, en quin àmbit, quines persones responsables hi ha, quines regidories responsables hi ha, com es vinculen amb les àrees que diu l'OMS que hem de tenir, els indicadors i el calendari. Aquí heu vist només els títols, però si voleu tenir molta més informació hi podeu accedir a les fitxes. Si passem a la següent diapositiva de la presentació, doncs bé, una fotoresum d'un dels grups, dels més nombrosos que vam tenir amb el treball comunitari i de participació, i fins aquí hem fet aquesta presentació molt ràpida, em sap greu, però perquè si no un pla és molt extens, però per tenir una visió i una ullada del que és aquest pla d'acció. Doncs moltíssimes gràcies per aquesta explicació que, com ens comentava, es podrà veure a la pàgina web de l'Ajuntament de Montcada i Reixac amb tots aquests detalls que ens comentava ara mateix la Sònia. Doncs en el decurs d'aquesta presentació també s'han anat afegint més persones a la presentació precisament d'aquest acte i volem donar la benvinguda i l'agraïment a totes aquestes persones que s'hi han afegit. Teníem els micròfons tancats, ara, doncs, si voleu fer algun comentari després d'haver sentit aquestes aportacions, aquestes impressions, podem començar per les persones que heu intervingut, que ja veiem que us saludàveu entre vosaltres i us demano que obriu el micròfon i si algú de vosaltres vol afegir algun comentari, doncs endavant. A veure, obrim micròfon. Qui vol intervenir? Teniu a la pantalla, a la part de baix, hi ha una opció de reacciones a la dreta, on allà teniu aplaudiments i també teniu el dit aixecant o la mà aixecant com si voleu demanar la paraula. En tot cas, també transmetem aquesta impressió a les persones que s'han afegit, que estan sentint. Si voleu enviar algun missatge per escrit al xat, us podrem traslladar també aquesta impressió. I crec que la Laura Campos, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, volia afegir alguna cosa. Sí, simplement que jo crec que seria molt interessant que les persones que s'han connectat i que segur que no els és aliè a aquest pla d'acció, perquè estic convençuda pels noms que veig que han participat activament en aquest pla d'acció i en l'enriquiment de totes les accions que recull el pla. Però estaria bé, sé que costa, que és complicat, que ho fem telemàticament, que no estem habituats i que seria molt millor estar a la sala de la Casa de la Vila i veure'ns i poder parlar-nos als ulls. Però estaria bé que aquelles persones que tinguin algun dubte o algun comentari que el plantegin i que estem a la seva disposició per respondre a qualsevol pregunta o aportació que tinguin. I després volia dir també, perdoneu, que molts de les persones que han aparegut a les fotos i al vídeo, cal dir
que han patit Covid aquests darrers mesos, perquè alguns d'ells ens consta i res, a tots i a totes una abraçada molt gran i per a aquells que malauradament no han pogut superar la malaltia, una abraçada molt gran a totes les famílies, que voldria haver dit un bon inici i se m'ha passat. Doncs crec que hi ha alguns micròfons oberts. Veig per aquí Carmen, a veure si ens vol comentar alguna cosa. Carmen? Bé, no. De moment no. Si algú vol intervenir, ens podeu enviar un missatge per escrit o fer alguna indicació, com us dèiem abans. Sí que podem compartir algunes opinions que s'han enregistrat als companys de Montcada Comunicació i, mentrestant, a veure si tenim alguna de les aportacions. Crec que Antonio havia demanat la paraula. Doncs, endavant. Tenim per aquí alguna intervenció? Bé, doncs sembla que no. En tot cas, aprofitem i a veure si podem... Tenim per aquí, en aquests moments hi ha 30 participants en aquesta sala i, com us diem, en aquesta sessió en directe, qualsevol de vosaltres pot intervenir si ens demaneu pas. Sí que us agraïm que durant aquesta presentació teníeu els micròfons tancats per garantir també la qualitat de so i que hem pogut sentir perfectament les explicacions. En tot cas, si hi ha algun torn de paraules, alguna pregunta, algun comentari, s'ha explicat com és aquest plan d'acció de Montcada Ciutat Amiga, on ja destacàvem que Montcada Ciutat Amiga és el resultat d'una diagnosi participativa que es va desenvolupar al llarg del 2018, ara ens queda una miqueta en fora, molt abans de tot el que estem patint ara mateix, i durant la qual hi van prendre part, com explicàvem, més de 200 persones, entre personal municipal, agents socials i ciutadania del municipi. Doncs, si alguna de les persones que ha intervingut voleu afegir algun comentari, endavant, podeu demanar la paraula. Veiem aquí, mostrem una miqueta, hi ha pantalles, hi ha persones que estan en pantalla i d'altres dels que veiem el pseudònim o el nom. Segurament hi ha algú que tingui alguna pregunta o alguna qüestió o algun comentari que vulgui afegir. I com comentava la Laura Campos, precisament és de justícia fer un homenatge i donar les gràcies a tot l'esforç que estan fent especialment les persones grans, la gent gran de Montcada i Reixac, que portem tots molts mesos sense poder-nos abraçar, però això no vol dir que no ens estimem i estem convençuts que molt aviat sí que podrem tornar a una vida, diguem, diferent i que actes com aquest els puguem fer cara al públic i amb un seguiment com el que tenim ara mateix, però amb més escalfor, clar que sí. Doncs tenim oberta aquesta possibilitat. Si algú vol intervenir, demaneu la paraula i moltíssimes gràcies de veritat a totes les aportacions, a totes les intervencions, que avui la tecnologia també ens ha permès viatjar fins a Madrid sense moure'ns de Montcada i Reixac a través d'aquest sistema telemàtic. Vosaltres mateixos, hi ha alguna intervenció? De moment no. Doncs m'agradaria compartir-vos un petit vídeo, però per això hauria de tornar a tenir, diguem, l'opció d'administrar aquesta xerrada, aquesta presentació. Ara ja en tenim aquesta possibilitat i, per tant, sí que us intento compartir un petit vídeo d'unes opinions que van enregistrar els companys de Montcada Comunicació. Ara sí que les podem veure. Muchos baches y... Comença. Empezamos por los espacios libres.
Interesante me parece lo que esté la ciudad bien para que las personas mayores puedan andar por ella tranquilamente, que ahora hay muchos baches. Y luego, pues lo del tren, que no pueden acceder al tren de aquí de Can Sant Joan porque es tan altísimo y eso no puede ser, que lo valoren y que lo miren. Y luego, pues los autobuses que lleguen hasta el Casal, que lo hemos pedido ya hace tiempo, y que lleguen, porque de Montcada, personas mayores, hasta aquí, pues en invierno pasan frío y en verano se asan de calor. Nos pareció muy bien, es que lo pasamos bien, todos los que participamos lo vimos una iniciativa por parte del ayuntamiento, bonita, para que se lleve a práctica. Pero ahora, con estos momentos que ahora estamos pasando, todo se ha paralizado. Y todo lo que nos está pasando con la problemàtica de les persones mayores, estamos todos que temblamos. Em comenten que no s'ha pogut veure el vídeo. No s'ha pogut veure el vídeo. Us explico que, paral·lelament, mentre estaven fent les intervencions, hem anat afegint persones i hem hagut de canviar també les categories, diguem, de l'administració d'aquesta conferència. Ara sí, sembla que, si em podeu indicar, jo crec que ara sí que es veu, no? Sembla que no és possible veure aquest vídeo. En tot cas, us demanem disculpes per qüestions tècniques, de que ara mateix no es podria veure el vídeo, però, en tot cas, ens deien a peu de carrer que hi ha molta feina per fer a Montcada i Reixac. Entre d'altres, comentaven el tema del soterrament, de la mobilitat, dels accessos als vianants i, en definitiva, són alguns dels aspectes que també s'han recollit en aquest plan d'acció de Montcada i Reixac. Moltes vegades no depèn només d'una única administració, sinó que s'ha de fer amb el suport de diferents institucions, ja siguin de l'àmbit de l'Estat o de la comunitat autònoma. Si voleu afegir algun comentari més, alguna intervenció més, doncs l'única cosa que heu de fer és obrir micròfon, demanar la paraula i podeu intervenir. Bé, doncs sembla que no hi ha intervencions. Això vol dir que ha quedat molt clar l'explicació que s'ha fet del plan d'acció de Montcada Ciutat Amiga de les persones grans, que s'emmarca en una xarxa que traspassa les nostres fronteres i que, com dèiem, ja funciona en altres ciutats d'Espanya i fins i tot del món. Aprofitant que tenim ara mateix la Maite del Pozo, de l'Inserso, també tenim la Sònia Díaz, com hem pogut comentar, Juan Carlos de la Torre, també la Laura Campos, l'alcaldessa de Montcada i Reixac, i la Yolanda Moragues. Sí que us demanaria que, com a cluenda d'aquesta presentació, vosaltres mateixos pugueu dir una frase, un missatge, un pensament de resum del que acabem de presentar. Podríem començar amb la Yolanda Moragues, que acaba de fer la seva intervenció abans de la ponència, de la presentació. Yolanda. Hola, aviam, amb una frase, que dius fer una frase, doncs jo el que deixaria amb una frase és nosaltres seguim estant al costat de Montcada per seguir donant-vos suport amb aquest desplegament d'aquest pla, amb aquesta participació en aquests espais de millora que tenim definits a Diputació, on altres municipis com Montcada, que estan en el mateix moment que Montcada i fins i més avançats, és un espai on compartir les dificultats o els encerts amb els desplegaments dels diferents plans d'acció. Ja hi heu participat aquest any, és un espai on hi podreu seguir participant mentre cregueu que necessiteu aquest espai per poder compartir amb altres municipis que estan en aquesta línia de treball.
i nosaltres seguirem estant a disposició vostra, com no pot ser d'una altra manera, per seguir avançant amb aquest projecte. Per tant, això, el missatge seria la feina no s'ha acabat, la feina ha de continuar i nosaltres com a Diputació seguirem estant al costat dels municipis que ens necessitin i si Montcada considera que ens necessita, doncs ens tindrà a prop seu. Hem conegut com s'ha fet sobre el terreny aquest treball. Teníem una presentació que ens ha acompanyat la Sònia Díaz, però ara m'agradaria preguntar-li ja sobre el terreny, sobre aquesta feina amb la gent més gran. Quina és la resposta que heu trobat de la gent a Montcada i Reixac, de com han participat, com s'han involucrat en aquest pla d'acció? Doncs la veritat és que nosaltres hem gaudit molt com a equip i el que hem trobat és una resposta ciutadana que és una passada, parlant col·loquialment. Persones grans molt implicades, amb moltes ganes, no només les persones grans, sinó també van participar-hi entitats del tercer sector i empreses de Montcada, inclús algunes no són originaris de Montcada, però sí que estan parant a Montcada i tothom va participar molt bé, de molt bon grat, amb jornades o sessions que algunes eren de 4 hores i estaven tot allà. Però nosaltres el que vam destacar des del primer dia, i l'equip ho sap, de l'Ajuntament i l'alcaldessa i els regidors, és la implicació a nivell tècnic i polític, que no sempre ho trobem a tot arreu i nosaltres, el nostre equip, no ens cansarem de dir-ho, que a Montcada s'hi pot treballar molt bé i hem pogut treballar colze a colze amb una implicació molt alta dels equips, dels responsables tècnics interdepartamentals, d'on fos, de policia, d'urbanisme, de tots els àmbits i especialment l'equip que formava el grup motor amb la Teresa, amb l'Àngel, amb l'Anna, amb l'Albert, i per part de la Diputació amb la Laia, el Joan i també el Gustavo, quan el veiem. Per tant, la implicació no només de les persones grans, que ha estat excel·lent, sinó de tot l'equip. Precisament, qui també ens ha comentat com s'ha fet aquesta feina i què suposa per Montcada i Reixac formar part d'aquesta Montcada ciutat amiga de les persones, de la gent gran, i del regidor de Ciutadania, Juan Carlos de la Torre. Juan Carlos de la Torre, ¿quieres añadir un pensamiento, un mensaje después de haber escuchado estas intervenciones? Bueno, una vez más, agradecer a todas las personas que han participado y que han hecho posible realmente la concreción de este proyecto y de este plan. Y una vez más, como todas las veces que he tenido ocasión de participar y de trabajar, ha sido súper didáctico por parte de Sonia. Siempre aprendes algo nuevo y algo diferente que te vuelve a refrescar la memoria, pero sobre todo resaltar la amplia participación de la ciudadanía, en este caso representada por la gent gran de nuestro municipio, que ha sabido y ha sabido hacer esa diagnosis, ese análisis quirúrgico de la situación de nuestro municipio, que además coincide en muchos aspectos en nuestro plan de actuación municipal que hemos presentado también no hace muchas fechas y que además tiene reflejo en el presupuesto municipal que se hizo la audiencia pública recientemente y que se llevará a pleno mañana. Que tiene sus aspectos sociales y que esa inversión, tanto en equipamientos como en vía pública, va orientada a dar respuesta también a este plan, a este proyecto que es súper ilusionante, que es un proyecto muy enriquecedor y que además tengo también que agradecer la implicación y la sensibilidad que ha tenido los técnicos y técnicas del Ayuntamiento en su trabajo y en las aportaciones que han realizado y, como no, al soporte que hemos recibido por parte de Doble Vía, por parte de la Diputación de Barcelona y por parte del Inserso. Y que el trabajo no ha acabado aquí, tenemos un plan y ahora hay que ponerlo en marcha y en eso estamos y vamos a apostar por ese modelo de ciudad y con este plan estoy convencidísimo de que conseguiremos tener una ciudad más amable, más digna para todos los ciudadanos de Montcada. Juan Carlos de la Torre hacía referencia precisamente al Inserso y Maite del Pozo
nos ha acompañado también con esa explicación, explicándonos cómo crece esa red de ciudades amigas de las personas mayores. Maite del Pozo, un pensamiento, una idea, algo que añadir. Vale, bueno, nada, dos cositas muy breves. Yo poner en valor también la participación. Yo creo que es un rasgo característico de esta iniciativa que permite, por un lado, acercar la administración local a la ciudadanía, una respuesta más adaptada, escuchando la opinión de las personas mayores en este caso, y permite también comprometer a la ciudadanía con su ciudad, ¿no? Con el lugar donde vive. Y para terminar, yo siempre digo que una ciudad amigable con las personas mayores es una ciudad amigable con todas las edades, con lo cual, pues todo lo que se haga con este proyecto va a beneficiar a toda la ciudadanía. Gràcies. Muchísimas gracias. Con ese mensaje nos quedamos y també amb les paraules de l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos. Sí, moltíssimes gràcies. Molt breument, des de l'Ajuntament creieu que estem molt orgulloses i molt satisfetes amb aquest pla. Sincerament, crec que la feina que s'ha fet és ingent i a més ens presenta un full de ruta impecable per al nostre municipi. Per tant, gràcies a la Sònia i a l'equip de Doble Via, gràcies a la Diputació de Barcelona, gràcies a l'Imserso, perquè tenim molt clar què és el que hem de fer per garantir que la gent gran del nostre municipi envelleixi amb dignitat i amb qualitat de vida. Volia també, i a més, bueno, un poco lo que ha dicho Maite, que lo tenía aquí escrito, ¿no? Que esta hoja de ruta, Maite, nos tiene que permitir también pues, el planificar precisamente cómo queremos, ¿no? Que envejezca la gente en Montcada y Reixac y que además mejorando la calidad de vida y mejorando y haciendo una ciudad mucho más amable para la gente mayor, salimos ganando todos, porque solo hay que ver las 49 acciones que nos ha presentado Sonia, que son de sentido común. O sea, es conseguir estas 49 acciones querrá decir que estamos mejorando de rebote pues, la calidad de vida de toda la ciudadanía de cualquier edad. I després volia acabar, i sé que és que si no, jo crec que com a alcaldessa és la meva responsabilitat fer-ho, un atraco a mano armada així a Yolanda i dir-li que el que sí que tenim és una preocupació. S'ha fet moltíssima feina, molt bona, tenim un pla d'actuació i d'acció veritablement ambiciós, tenim la voluntat de tirar-lo endavant, totes i cada una de les seves accions, però també ens agradaria poder comptar amb l'ajuda de la Diputació de Barcelona per poder fer una avaluació en continu, un seguiment de com està l'Ajuntament de Montcada aplicant i fent o posant en marxa aquest pla d'acció. Perquè això també ens permetria no haver-nos d'acomiadar de la Sònia i de tot l'equip de Doble Via, continuar treballant per fer aquest seguiment, perquè crec que més enllà de la diagnosi, més enllà d'aquest full de ruta i d'aquesta planificació estratègica, ara el que tocaria també és fer aquest seguiment i aquesta avaluació en continu. Així que aprofito que et tinc aquí i t'hago este atraco a mano armada perquè, bueno, precisament per això, perquè posem en valor i perquè estem molt satisfetes d'aquest pla, creiem que ara és important fer un passet més, que seria el seguiment. I moltíssimes gràcies a tots i a totes de nou. Jo no pot ser d'una altra manera d'entomar aquest guant, Laura, però aviam, nosaltres tenim una metodologia definida de treball que en tot cas compartirem amb vosaltres i acabarem d'ajustar interessos. Nosaltres ja tenim una metodologia definida de com hem de fer aquest seguiment, a partir d'aquí ja en parlarem, us exposarem com nosaltres ho tenim previst i a partir d'aquí ja buscarem ajustos, si cal. El que és evident és que queda molta feina per fer, com ha quedat palès en aquesta presentació del Pla d'Acció Montcada Ciutat Amiga, i aquesta feina l'hem de fer entre tots. I abans d'acabar,
agrair-vos la vostra participació, els que heu estat atents, els que veieu aquest vídeo a través de les xarxes socials properament i els que heu acompanyat la presentació en viu i en directe, encara que sigui telemàticament. Abans d'acabar, això no estava previst, però crec que després del que hem sentit és de justícia, en aquesta situació de pandèmia que patim, crec que és de justícia que enviem un missatge d'amor als nostres majors, que pensem en la gent gran, els pares, els veïns, a tota la gent gran que ens envolta i que portem mesos sense poder abraçar. Sí que m'agradaria que ara, si és possible, que obriu els micròfons i farem un aplaudiment d'aquests grans que, tot i que no podrà ser tan càlid com el que podrien tenir en un auditori o en una sala de plens, sí que estic convençut que d'una manera o una altra els hi arribarà. Així que, si voleu, i us ho agraeixo especialment, enviem aquest aplaudiment virtual per tota la gent gran de Montcada i Reixac i, per extensió, de tot el món.